abocar-hi a l'arròs i la resta d'ingredients. Recordem també que aquesta setmana s'ha celebrat el Dia Internacional dels Cuidadors. És un bon moment per reconèixer la gran feina que fan totes les persones cuidadores, el desgast que a més té aquesta feina en la pròpia salut, tant física com mental. L'Esther Alloza ha anat al centre ACE Alzheimer, on acompanyen i assessoren els cuidadors de familiars amb demència. Veiem-ho. Doncs sí, Helena, que important la feina que fan les persones que tenen cura de persones, de familiars amb necessitats especials. Com deies, també hi ha el cas de la demència, de l'Alzheimer, i ens fixem avui en el cas de la Cristina. Hola. El teu pare va ser diagnosticat amb Alzheimer fa un any i això us ha canviat la vida, evidentment, a la teva mare i als teus germans. De quina manera? Quin és el rol del cuidador en aquest cas? El rol del cuidador és protegir, controlar, sobretot en aquestes primeres fases, que el teu familiar està bé, que no es desorienta en el carrer, per exemple, que no se li trenquen els horaris i pot sortir de casa sol a mitjanit perquè no sap diferenciar l'hora del dia, i també animar i estimar. Per tant, és per a màquines. L'agenda de tots és de vegades difícil de gestionar. Has de fer un replanteig per a màquines i donar prioritat als pares. Aquestes noves necessitats. Cristina, nosaltres, si et sembla, t'acompanyem. Tens ara una sessió aquí a ACE Alzheimer perquè t'acompanyen a les persones que teniu un entorn amb familiars amb Alzheimer a portar el vostre dia a dia més la càrrega, anem a dir, o la nova responsabilitat com a persones cuidadores. De quina manera t'estan ajudant? Doncs mira, ens ajuden moltíssim amb un diagnòstic, amb una correcta medicació que realment té efectes molt positius, i empatitzant amb nosaltres i veient altres casos d'altres pacients que ens fan entendre que molts de nosaltres estem en la mateixa situació. Per tant, ensenyar que no estàs sol i que tens recursos adients a la nostra abast. És important. Nosaltres ens hem colat en aquesta consulta. Pilar, bon dia i gràcies per atendre'ns un momentet. No us volem molestar, però sí que avui ens volem fixar en aquestes persones cuidadores. Vosaltres heu fet un estudi entre 6.000 persones cuidadores aquí a Barcelona. Quin seria el perfil? El perfil és dona. Més del 60% de les persones cuidadores són dones. A més, són dones que tenen una sobrecàrrega de roles. Vull dir, a part de cuidar, continuen les seves tasques. Llavors, les claus, quins consells doneu aquí per poder conviure amb aquesta nova necessitat de cura d'una persona de la família? És important que el cuidador no cuidi en solitari, que entengui que no pot cuidar tot sol. Compteu que és una malaltia que moltes vegades es poden explicar que el cuidador va comprar i si n'hi ha cua no farà cua, perquè no es pot permetre fer la cua al forn. Vull dir, aleshores és un cuidador que tampoc li podem demanar que tingui espai d'oci si no pot fer les cues quan va al mercat. Aleshores l'important és que accepti que necessita ajuda i la seva vulnerabilitat. És a dir, acceptar que no podem amb tot podria ser una de les claus i donar-nos espai també? És bàsic donar-nos espai. Si no és impossible cuidar amb competència. Pots cuidar però no cuidaries bé. És impossible atendre una persona 24 hores i portar dues cases. Demanar ajuda també seria una clau? Una clau bàsica. És el que et deia, és important que entenguis que no pots cuidar sol i que has de demanar ajuda. Doncs avui ens fixem en aquesta necessitat especial de persones cuidadores, com és el cas de la Cristina, a qui deixem en aquesta sessió, perquè t'acabin de donar claus, que t'acabin d'assessorar a tu i a la teva mare, com acompanyar, en aquest cas, el teu pare. Que vagi molt bé i gràcies per atendre'ns. I avui, aquest dia especial que dèiem, en què volem fixar-nos en aquestes necessitats que comporten les arribades d'una malaltia a la família, d'unes necessitats especials que cal atendre i que, com sentiu, bàsicament recauen sobre les dones. Sobre les dones, i tant que sí, majoritàriament, i el pes d'aquella persona que és la cuidadora, i moltes vegades oblidem justament tota la tasca ingent que arriben a fer. Moltes gràcies, Esther Alloza.